Sento tan a dintre meu una veu que acabo pensant que aquesta veu sóc jo, que és aquesta veu d'aquest lleó que tinc dins meu i que em fot mal. I com me l'escolto i dialogo, m'acabarà aturant, si no l'aturo. Aquest nyeu-nyeu d'aquest parlar, d'aquest lleó que em fot mal, em treu l'impuls i fa el fals i pinso i fa el fals natural, va dient repetidament, no ho saps fer bé, o que no veus que vas sol, que ningú vol estar amb tu, que ningú t'estima. Estàs fent el ridícul si fas això, tu no vals ni un duro. Parlar-hi és pinso, que em farà malalt, i si vull tirar endavant m'acabaré tot jo fent-me de suro. Si no vull oblidar el viure així tal qual, amb ell, ni copa, ni cafè, ni puro. Vull evitar que s'aprofiti de mi, que de mi faci usura, perquè jo poso el ritme, dic, per tenir cura d'aquest reducte fer d'humanitat. No em deixo governar per una fura. L'he ensinistrada. Amor, severitat, i surt de mi la força que és veritat.